arriba una de les cites més esperades de l'any, els Premis Vila de Valldoreix, que pretenen ser un reconeixement cap a aquelles persones o entitats que han destacat en la seva acció al poble en qualsevol vessant. La Nau de Cultura de Valldoreix es va vestir de gala per celebrar la tercera edició d'aquests premis. Sopar pels assistents, però abans, música, amb el duo The Green Californians, format per Núria Guasch i Roger Fe, tots dos, a més, lligats al poble de Valldoreix. Aquests premis, organitzats per l'Associació de Veïns Can Enric La Miranda, va recollir fins a 8 propostes de guanyador i, finalment, el jurat, format per 10 persones que representen associacions i entitats del poble, va fer una selecció de 3 finalistes que van ser, en primer lloc, el doctor Josep Picó, resident a Valldoreix des de fa 15 anys. És un reconeixement que se'n fa a la meva carrera professional com a metge aquí a Valldoreix, que és on vaig començar i on he crescut com a metge. I jo també m'agradaria fer un reconeixement a tota la gent de Valldoreix, sobretot als meus pacients, que també m'aguanten a mi. Llavors, bueno, moltes gràcies a tots i molt agraït. I també al Cau Amic per la seva tasca amb els animals. El Cau Amic no és solament agafar i tindre els gossos, els gats, que estan dintre del municipi i que la gent pues, els abandona. Nosaltres, des de la nostra associació, intentem que la gent sigui conscient que quan vinguin a adoptar un animal no li donem així per així, sinó que sigui ben segura que el pugui adoptar. I la Coral Bellharmonia, l'entitat cultural més antiga del poble. Això és possible i gràcies a tots els veïns de Valldoreix. És a dir, és el poble de Valldoreix que tirem endavant. I després de les presentacions, el moment de la veritat. Del tercer premi Vila de Valldoreix 2011 ha estat Coral L'Harmonia de Valldoreix. Els guanyadors, la Coral Bellharmonia, es van endur una representació de l'emblemàtica Torre del Montmany, un reconeixement que van rebre amb molta emoció. El rebre aquest premi per nosaltres és com un agraïment de tot Valldoreix, encara que evidentment aquí hi ha un jurat, hi ha una associació que és la que ha promogut la iniciativa, però no deixa de ser unes nominacions de participació popular i això fa molta il·lusió. D'aquesta manera es posava punt i final a uns premis que pretenen reconèixer i promoure la col·laboració i la feina entre les diferents entitats del poble.